Allò que ens aplega avui aquí és la defensa dels nostres drets i llibertats com a poble i com a persona, però també per respondre a la greu repressió de l'estat espanyol a la defensa del referèndum de l'1 d'octubre. Anirem totes juntes cap a la comissaria de la Guàrdia Civil a fer un acte simbòlic que consistirà en realitzar una votació massiva en una urna gegant. Volem votar!